El Front Nacional s'ha imposat a entre 5 i 7 regions. Marine Le Pen, concretament, ha guanyat amb més d'un 40% de vots a la seva regió. Els republicans de Sarkozy queden com a segon partit del país i els socialistes queden a 3 punts. Recta final d'aquestes eleccions legislatives plantejades per l'oposició com un plebiscit i que serviran per calcular l'estat de salut del chavisme. Reconeix que el Santi era bon pavo i tu el vas matxacar. És un fill de puta! Tu com a pare no saps controlar el teu fill. Segurament perquè tu tampoc et saps controlar. Hi ha rumors que no continuaràs el curs que ve. I tu tens alguna idea original perquè no fotin fora el Madrid? Doncs sí. Merlí, a TV3. Demà a la nit, últim capítol de la temporada. Aconsegueix ja la teva samarreta de Merlí. Tu tries la frase i el disseny que més t'encaixa. A la venda només a la botiga de TV3. Mare, l'amor. Veuràs, tens diabetis. És una malaltia per tota la vida. Ara mateix no té cura. Però amb la investigació, un bon tractament... Un de cada quatre tenim diabetis o obesitat. I la meitat no ho sabem. Bona nit. Imagino que ara sí que se'ns sent. Els demanem disculpes per aquest problema que ha fet que el so no arribés correctament a les seves llars. Els tornem a informar del contingut d'aquesta edició. Començàvem parlant de que el president del Constitucional diu que l'alt tribunal no actuarà d'ofici si algú incompleix la sentència que va anul·lar la declaració sobiranista del Parlament i insta la cambra catalana a proposar una reforma de la Constitució. Ho ha dit en la celebració del 37è aniversari de la Carta Magna. En el tercer dia de la campanya, tots els candidats a les eleccions del 20D han aprofitat per parlar de la reforma de la Constitució, dels pactes postelectorals i del procés català. El Front Nacional s'imposa, com els dèiem, en la primera volta de les eleccions regionals franceses i es confirma en aquest moment com a primer partit de França. El Front Nacional s'ha endut entre 5 i 7 regions en aquesta primera volta, segons les primeres estimacions. Marine Le Pen s'hauria imposat amb més d'un 40% dels vots a la seva regió. Els republicans de Sarkozy són el segon partit del país i els socialistes queden a una distància d'entre 3 i 4 punts.
Venezuela vota en les eleccions més obertes des de la mort d'Hugo Chávez. El seu llegat podria trontollar si es confirmen els sondejos que donen a l'oposició 10 punts per sobre del chavisme. Recta final d'aquestes eleccions legislatives plantejades per l'oposició com un plebiscit i que serviran per calcular l'estat de salut del chavisme. El jihadista que va matar 38 persones en un atemptat a Tunísia havia ingerit Captagon, una droga il·legal que pot provocar paranoia i agressivitat. Una noia denuncia a la xarxa l'utilització d'uns maniquins de roba massa prims per semblar saludables i aconsegueix que la botiga el retiri. El Barça manté la confiança a guanyar la Lliga malgrat l'ensopegada més talla. Ni el tècnic ni els jugadors han rebaixat les expectatives de la temporada. Piqué ha mostrat el seu convenciment que revalidaran el títol de Lliga malgrat que l'empat contra el València costa l'Atlètic i el Real Madrid en la classificació. Tenim anticicló, però també força núvols per uns quants dies més. Depèn de la zona, però en principi a la costa encara un dia més. Després dimecres arriba un petit front de la zona del Pirineu de Lleida. De moment no venen grans canvis. Imatges una mica de fred. Ara mateix a la capital d'Osona hi ha aquests 5 graus i postal nadalenca. Reforma, Catalunya i procés sobiranista han estat presents avui en la celebració del Dia de la Constitució.